Doncs bé, gràcies per seguir-nos aquí a la marató de la JSI. Continuem les entrevistes. Tenim amb nosaltres, no li calen moltes presentacions, el catedràtic d'Estructura Econòmica a la Universitat Ramon Llull de Barcelona, Santiago Niño Becerra, que com sabreu també és escriptor de molts llibres que destaquen també per la seva capacitat de divulgació econòmica, l'últim, el Crash a la tercera fase. Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Santiago. Aleshores, a mi m'agradaria començar l'entrevista. Primer de tot, agraint-li la vostra participació en aquest esdeveniment pensat per la gent jove. Sé que vosaltres sou gent que teniu moltes coses, per tant, s'agraeix molt i segur que sereu molt útil per la gent que ens estigui veient. Aleshores, a mi m'agradaria començar també amb un dels aspectes, un dels conceptes que tu treus amb aquest últim llibre de la tercera fase, que és els conceptes de l'outsider i el de l'insider, en el sentit que aquest nou model econòmic que ens ve crearà una societat més polaritzada, per lo que he entès, i crearà aquestes figures dels outsiders i els insiders. No sé si podries explicar en què consistirà això. A veure, una de les coses que el capitalisme va portar és que per generar producció, per generar producte interior brut, per generar PIB, calia una combinació de factor treball, és a dir, persones, i tecnologia, que és màquines. Abans del capitalisme, la utilització de màquines era marginal, és a dir, perquè era molt testimonial. I abans del segle XVIII, res, absolutament res. Bé, el capitalisme, com deia, anava combinant hores de treball aportades per persones i tecnologia, evidentment amb una proporció cada vegada més gran de la tecnologia i menys del factor treball. D'aquí ve que el capitalisme va anant incrementant la productivitat. Bé, això va anar a més, fins que a partir de la Segona Guerra Mundial i fins a l'any 1980, va arribar a la màxima expressió, és a dir, com l'objectiu era produir la més gran quantitat de béns possibles i la tecnologia també s'anava incrementant, l'ocupació del factor treball va ser màxima. Estem parlant, evidentment, dels països occidentals, dels països capitalistes. També aquí, evidentment, s'ha d'incluir el Japó, etc. Però als anys 60, per exemple, la majoria de països africans va créixer. És a dir, que va ser una cosa d'alguna forma generalitzada. L'any 80, a partir dels anys 80, aquesta proporció va començar a canviar. I cada vegada el capital va tenir més importància, una creixent importància, i menys el treball. Ara hem arribat a una situació en la que es pot dir que la gent ja no interessa. És a dir, interessen les hores de feina que siguin necessàries, en la proporció que sigui necessària, per complementar el protagonisme que té la tecnologia. És a dir, avui dia el que és realment important, necessari, absolutament imprescindible, és la tecnologia, que no deixa de ser capital. I el treball és important en la mesura que ajuda aquesta tecnologia. I això és una cosa que a la vegada va més. Bé, què s'ha definit? S'ha definit una societat que està dividida en dues parts. Una part que es pot dir que són els que sí, els que estan a dins, els necessaris, els imprescindibles, és a dir, els insiders, i una altra part que és marginal, que és imprescindible, que només és necessària quan és necessària i que són la resta, és a dir, els outsiders. Clar, aquest concepte que, per altra banda, el va inventar el capitalisme, que és de classe mitjana, està desapareixent. Per què? Perquè la classe mitjana va aparèixer en el moment que era necessària aquesta zona mitja. Cada vegada això és menys, amb la qual la classe mitjana, la tendència és a la desaparició. Podem dir llavors que els insiders, ja que ens està veient molta gent jove, serà el gruix de població jove, els insiders, o què ha de fer una persona per ser insider?
Una persona per ser insider ha de reunir bàsicament dos característiques. Primera característica ha de ser un crac. Ha de ser una persona excepcional. I això cada vegada més. Vull dir que sigui o molt intel·ligent o molt intel·ligent, que tingui una idea, que sàpiga implementar-la i desenvolupar-la, que sigui molt bona aquesta persona en alguna cosa, i per altra banda, aquesta és una característica, i l'altra característica és que ha de tenir contactes. Ha de tenir contactes, és a dir, ha de ser una persona connectada, una persona que pugui accedir a qui té poder, o que pugui ser descoberta per aquesta persona que té poder econòmic, social, etc. Si una persona és un crac i no té contactes, molt difícilment arribarà a alguna cosa. I si té contactes i és molt limitat, diguem-ho així, tampoc podrà arribar enlloc. És a dir, dins de la gent jove, els que tinguin aquestes característiques estaran en aquesta línia. Si no, ho tindran complicat. I en quins sectors vostè creu que hi haurà més demanda de treball? Hi haurà més insiders? Quins sectors seran els que es comptaran? A veure, no, els insiders no cal que sigui... Evidentment, hi ha sectors de futur, hi ha sectors que en el present ja es va veient que tindrà una projecció en el futur, no? Però no necessàriament, per exemple, és una caricatura, però el millor pintor de parets del món possiblement serà un insider. El que passa és que s'ha de ser, evidentment, excepcional. Per exemple, tenim avui dia el cas de youtubers, per exemple, que són molt bons fer el que fan, la cosa que fan, són boníssims, però no necessàriament han de tenir uns coneixements tècnics o tecnològics molt desenvolupats, és a dir, no necessàriament. Parlant dels sectors, jo crec que, evidentment, tot el que és el món de la comunicació serà un sector clarament de futur, clarament, ja ho és, però cada vegada més. Comunicació en sentit molt ampli. Tecnologies de la comunicació, però no només, tecnologies productives, producció additiva, etc. Per altra banda, també intel·ligència artificial, biotecnologia, tecnogenètica. És a dir, fixem-nos que estem donant voltes al tema tècnic, això és important. També, i canviant radicalment de sector, jo crec que tot el que és rehabilitació, recuperació, reciclatge, té molt recorregut. No només és una vessant ecològica, que també, però jo penso que en aquest sentit l'ecologia va darrere, sinó per l'eficiència, és a dir, aquest nou model, el mas ha de ser molt productiu, evidentment a la vegada serà molt eficient. És a dir, que el model Kleenex que hem viscut nosaltres, de usar i tirar, aquest model està mort, i jo penso que s'aniran donant voltes a les coses per treure-los la més gran utilitat possible. O sigui, aquest és un altre sector que té molt recorregut. Ha quedat clar i segur que molta gent jove està prenent nota ara mateix. Aquest nou model que vostè diu, també suposo que canviarà la manera de consum, de demanda de la gent consumidora i també d'oferta de les empreses. Vostè al llibre diu que passarem d'un model de lliure elecció a un model de conveniència, diguéssim. Quines implicacions té això a nivell d'empresa? A veure, ara fins ara, i amb la productivitat es veuen és un exemple molt bo per il·lustració. És a dir, fins ara una empresa, una persona, un treballador ha pogut escollir. És a dir, ha pogut escollir el mix productiu, ha pogut escollir el mix tecnològic, ha pogut escollir també
vull dir, per la banda del consum, què es consumeix i com es consumeix. Jo crec que anem a una... Bueno, estem arribant a una situació que està molt determinada per les circumstàncies. I és l'exemple que volia posar. És a dir, fins ara, fins fa uns anys, l'objectiu era produir més. És a dir, produir més, evidentment, estalviant recursos. És a dir, si una empresa estava produint 1.000 unitats amb 100 treballadors i la productivitat era 10 unitats per treballador, l'objectiu era produir 2.000 unitats amb aquests 100 treballadors i la productivitat era 20 unitats. Ara no. Ara, d'alguna forma, com anem a una situació variable, no fixa, avui es tindran de produir 500 unitats, demà 1.000, demà 2.000 i demà passat 100. Atenció ara, però l'objectiu és fer-lo només amb un treballador. És a dir, incrementar la productivitat al màxim, produir el que convé quan convingui i no anar a paràmetres determinats. Això què significa? Això significa que la flexibilitat s'ha de portar fins al final. És a dir, s'ha de ser lo suficientment flexible per adaptar-se a les necessitats de cada moment. I això, evidentment, és complicat. És complicat perquè a la vegada això és car, perquè necessites tenir una tecnologia que et permeti fer aquests canvis. Qui tenen clarament avantatges amb aquest nou escenari? Evidentment, les grans corporacions. Per això jo penso que les grans corporacions, les grans empreses, cada vegada tindran més importància i a l'Estat, el rol de l'Estat, el paper de l'Estat anirà menys. Clar, però si les grans corporacions tenen més beneficis, també necessiten una massa de gent amb un cert poder adquisitiu que pugui comprar els seus productes. Jo, clar, pel que m'està dient vostè, entenc que hi haurà més outsiders que insiders. Això implicarà que cada cop hi haurà una lògica augment de la desigualtat social. Clar, llavors la meva pregunta és com creu vostè o quines mesures creu que s'hauria d'adoptar perquè no hi hagi tanta desigualtat social o perquè aquests outsiders puguin subsistir d'alguna manera? A veure, aquí hi ha dues coses diferenciades. Per una banda està el poder de consum d'aquests outsiders i per altra banda el tema de la desigualtat. A veure, el tema dels outsiders, evidentment, comencem pels insiders. Els insiders, evidentment, seran els que consumiran els productes premium, evidentment, d'un valor afegit elevat, etc. Clar, els outsiders, la pregunta o el que es pot pensar és que poden no tenir renta suficient per consumir. Bé, fonamentalment aquests outsiders consumiran productes de mig i baix valor afegit. Gràcies a l'increment brutal de la productivitat, el preu serà molt baix. El preu d'aquests productes serà molt baix. I llavors aquestes persones tindran accés al consum d'aquests productes. La desigualtat anirà més. És que, de fet, en les darreres 2 dècades la desigualtat ha anat a més. Jo, de tota manera, penso que, així com als anys 60, i fonamentalment per temes de Guerra Freda, la Guerra Freda va ajudar moltíssim. Reduir la desigualtat va ser un objectiu, però un objectiu clar. És a dir, la desigualtat feia que hi hagués molta gent pobra i aquesta gent pobra podia sentir o podia llegir coses inconvenients. I per això es van posar en marxa polítiques redistributives, bàsicament a través de mesures fiscals. Avui dia aquest, diguem-ne, perill no es dona, és a dir, perquè no hi ha alternativa. És a dir, amb la qual jo personalment penso que reduir la desigualtat, deixant de banda, evidentment, que ho busquin les ONGs o a nivell individual les persones, organitzacions caritatives, etc. Jo penso que no és ni un objectiu econòmic a nivell macroeconòmic, em refereixo, ni tampoc polític. És a dir, la desigualtat és la que és,
home, ha d'haver un mínim que tothom pugui accedir a aquest mínim, per això la renda bàsica cada vegada s'està parlant més i jo penso que abans de 5 anys estarà perfectament integrada a la societat, establerta, etcètera, i a partir d'aquí s'arribarà a una nova normalitat, a una normalitat diferent, a un equilibri nou, en el qual, vull dir, si comparem la societat, diguem-ne, de l'any 2030 amb la del 1970, veurem que és clarament diferent. És a dir, amb 50-60 anys, vull dir, la societat haurà canviat radicalment. Cosa que no passava abans. És a dir, si nosaltres comparem la societat de 1880 amb la de 1820, les diferències eren mínimes. Vull dir, no hi havia molta diferència. Ara sí, ara clarament les diferències seran molt, molt importants. Clar, hi haurà diferències, però això no vol dir que hi haurà gent que passi gana, diguéssim. Simplement seran les diferències. Sempre hi haurà gent que tindrà el mínim o una mica més per subsistir, i gent els insiders que podran consumir productes premium. Clar, vostè, al seu llibre, diu que això se sostendrà amb 3 pilars. El més important, que ja l'ha anomenat, és el de la renta bàsica, però clar, la renta bàsica s'haurà de finançar d'alguna manera. Hi ha algunes idees que sorgeixen i que jo comparteixo bastant, que és de dir, home, si una màquina ha de substituir a 100 treballadors fent la mateixa feina, per exemple, telefònica o un contestador automàtic, per què aquella màquina no pot cotitzar a la Seguretat Social o pagar algun impost? Com veu vostè aquesta idea? Bueno, això a França es va intentar als anys 90, en el govern de Michel Rocard, que la màquina pagués Seguretat Social, és a dir, va fracassar, és a dir, l'empresa es va oposar radicalment perquè va dir, si jo estic introduint robòtica a la meva producció, això es va reduir costos. Si ara tu em poses aquests costos, és a dir, m'estàs incrementant el meu cost i llavors la meva competitivitat està baixant. No, jo personalment, jo no crec que vagin per aquí el tema d'incrementar o posar en marxa cotitzacions a la Seguretat Social o impostos a les màquines, no crec. Jo crec que anirà més per una via de les corporacions pagaran o intervendran en aquest pagament d'aquesta renda bàsica, bàsicament perquè amb elles els hi convendrà. És a dir, no oblidem, d'això no s'ha parlat molt, però amb el tema aquest del virus, de la pandèmia aquesta, no oblidem el que ha passat al sud d'Itàlia. Al sud d'Itàlia han hagut disturbis, han hagut saquejos de supermercats, de botigues, de gent que estava passant gana. És a dir, això és un referent que no s'ha d'oblidar. És a dir, perquè quan la gent no té ni el mínim, està disposada a fer qualsevol cosa. Llavors, jo penso que els estats intervendran, però l'estat jo crec que, com he dit abans, cada vegada va menys, i les corporacions intervendran moltíssim. També, com jo crec que anirem a polítiques fiscals, mundials no ho sé, però europees sí, hi haurà un guany molt important de recaptació fiscal via reducció del frau fiscal. O sigui, no hem d'oblidar, tampoc és un tema aquest que no es parla molt, no em pregunti per què, perquè no ho sé, però no hem d'oblidar que Espanya cada any té un nivell de frau fiscal entre els 60 i els 90.000 milions d'euros. És a dir, aquest és un tema que donaria per financiar bastant recorregut d'aquesta renda bàsica. És a dir, la renda bàsica, a més, el doctor Daniel Raventós i el seu equip han fet estudis molt en profunditat, suposts, simulacions d'una renda bàsica per a Espanya, per a Catalunya. És a dir, la renda bàsica es pot financiar, és a dir, no és un problema de finançament. És un problema, bàsicament, de voluntat política. És a dir, bàsicament és de voluntat política i jo crec que com hi ha una necessitat, la renda bàsica s'acabarà posant en marxa. Molt bé. Ja per anar acabant, professor, ens està seguint molta gent jove, i aquesta pregunta, aquesta idea que vostè treu al llibre també una mica en la línia de la renta bàsica, per disminuir una mica les desigualtats, vostè diu que una de les opcions serà la legalització de la marihuana i l'oci gratuït. Sí? Això és així? I quan preveu que passi això?
Bueno, això és el que jo anomeno el trinomi social, és a dir, renda bàsica, marihuana legal i oci gratuït. La renda bàsica, ja en parlant de la renda bàsica, no? La renda bàsica és per donar perquè tothom tingui un mínim i, per altra banda, que tothom pugui tenir un ingrés extra que li permeti fer coses, no? És a dir, canviar de feina o buscar una altra feina, etc. La marihuana legal, s'aconsegueixen 3 coses. Una és, evidentment, calmar a la població, perquè la marihuana és calmant. En segon lloc, s'eliminen màfies, s'eliminen grups delictius i, per altra banda, es pot aconseguir una recaptació fiscal, com pot tenir el tabac, per exemple. I a l'oci gratuït, perquè hi haurà moltíssima gent que tindrà molt temps que no tindrà feina. És a dir, jo crec que amb aquest nou model, a l'atur, el que és l'atur, persones totalment aturades, no crec que s'incrementi molt en relació amb la situació actual, no crec, però el que sí que s'incrementarà moltíssim serà el treball a temps parcial. És a dir, com he dit abans, jo a vostè li necessito durant una setmana 3 hores diàries i després ja veurem. I el després és que li necessitin 2 mesos 6 hores diàries. És a dir, jo crec que la majoria de contractes seran així, no? Bàsicament el dels outsiders. Clar, a partir d'aquí això significa que per tenir cobert aquest temps de la població, evidentment hi haurà part de la població que aquest temps ho aprofitarà per formar-se, però hi haurà població que no perquè farà feines de baix valor afegit. La prova la tenim en aquest període de confinament que hem tingut per la pandèmia, el consum de televisió s'ha disparat. El consum de televisió en moltes formes, no cal que sigui en la forma tradicional, s'ha disparat. I un dels guanyadors clars d'aquest virus ha sigut Netflix. És a dir, això ho tenim, són dades, és a dir, que tenim tots. És a dir, jo crec que aquest trinomi social, que ara no sé, podem parlar d'ell, jo crec que clarament anirà més i serà un dels distintius de la nova societat. Molt bé. Podríem fer-li moltes més preguntes del coronavirus, de com ho veu. No tenim gaire temps. Jo el que m'agradaria acabar és que vostè donés alguns missatges el més positiu possible a la gent jove que ens estigui veient. El meu missatge és molt clar i és el que jo, quan em pregunten això, sempre dic el mateix. És a dir, la gent jove, les persones joves s'han de tenir molt clar en què són bons, en què són bones. Sembla que posava abans, no? Pintar parets. Escolti, si és el millor pintor de parets del món, doncs no està mal. És a dir, en què s'és bo? Això és fonamental. Això és bàsic. En què s'és bo? I llavors, esbrinant això i tenint molt clar en què s'és bo, a partir d'aquí es pot formar. No cal que sigui una formació reglada. És a dir, Elon Musk, per exemple, el senyor de Tesla, va fer una selecció de programadors i el seu currículum acadèmic ni el van mirar. És a dir, literalment no el van mirar. Això va passar fa un parell de mesos. És a dir, l'única cosa que ell va dir, jo vull que la gent que contracti sàpiga programar. Com ha après a programar, això m'és igual. És a dir, que aquí s'obre un ventall de possibilitats per les persones joves i per això jo el que els suggereixo és que esbrinin en què són bons i a partir d'aquí incrementin, evidentment, la seva formació. Doncs moltes gràcies, Santiago, per les seves paraules, han tret coses superinteressants i segur que seran de gran utilitat per la gent jove que ens està escoltant. De veritat, moltes gràcies, a veure si ens podem tornar a trobar més endavant. I res, nosaltres seguim amb la marató de la JCI i ja amb la clausura final. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies.